Doncs aquesta setmana a l'enquesta a les càmeres de Televisió Cardedeu han sortit al carrer per preguntar als cardedeuencs com creuen qui amb l'ajuda de qui governarà Espanya la propera legislatura. Això és molt... és una cosa que jo no, que no puc pas contestar. No, no. No la puc contestar perquè no la sé. I, bueno, encara que no sàpiga el pacte, suposo que sabrà el pacte de, que té el PP o que vol tindre el PP amb Convergència i Unió. Li sembla bé, aquest pacte? Home, jo em sembla que sí. Me sembla que sí perquè, si no, a Catalunya quedarem a darrere. I així, només, potser tindrem alguna cosa, no? Home, en principi em sembla, com a mínim, millor que el que hi havia. O sigui, és preferible doncs, que estigui tot així, perquè com a mínim hi haurà necessitat de pactar i serà molt més flexible, si més no, per força. Les majories absolutes són terribles. I aquest pacte de PP amb Convergència i Unió o al revés, et sembla bé o no et sembla bé? Home, a mi amb la teoria i tota la ideologia del PP estic molt en desacord, per tant. No hi estaria gens d'acord, personalment. Yo creo que es positivo porque las personas tienen que valorar con más criterio y llegar a un diálogo de entendimiento y a un respeto entre la política central y la política regional nacionalista. Y creo que ha estado muy bien las elecciones para que haya una mayor valoración y un mayor respeto entre todos. ¿Y este pacto que el PP quiere con Convergencia, la apoyas o no la apoyas? Los diálogos siempre son positivos. Sí, la apoyo. Sí, crec que ha sigut conseqüència una mica de tots els partits polítics i que el que en principi estava, segons les enquestes, doncs ha sigut una parida. I aquest pacte que vol PP amb Convergència, l'apoyes o...? Home, és una mica, això es preveia abans de fer les eleccions, o sigui que crec que CiU tenia previst o en perspectiva poder arribar a aquest acord. Ara, arribaran o no, depèn del que vulguin donar-hi i quines condicions. Eleccions. Home, a l'ambient polític encara tenim molt que treballar per poder solucionar el país. Aquest pacte que vol PP amb Convergència, l'apoyes o no l'apoyes? Jo no. Doncs? Bé, és lo normal i lo d'esperar. Normalment aquests ambients venen donats doncs, perquè a la gent li costa molt acceptar que estem en una democràcia i que avui pot guanyar el PP, demà pot guanyar el PSOE o pot guanyar doncs, qualsevol altre partit. Em sembla molt mal el que està passant. I aquest pacte que vol el PP en Convergència, aquest possible pacte, l'apoyes o no l'apoyes? Evidentment, s'ha d'apoyar aquest pacte. Aquest pacte s'ha d'apoyar tenint en compte que hi ha que ser coherents i lògics. I si Convergència va pactar amb els socialistes, no veig per què no pot pactar amb el PP. Bueno, me parece muy triste, muy deplorable, ¿no? Pero bueno, ese es el resultado que hay y es lo que nos toca vivir. Es lo que hemos elegido, parece ser. ¿Y este posible pacto del PP con Convergencia, lo apoyas? No, claramente no. Yo pienso que la ANAC se tendría que rectificar y hacer pacto con Convergencia y Unión. Es lo que pienso. De les eleccions generals d'Espanya, doncs a mi em sembla que està bastant bé perquè crea una situació que no és de majoria absoluta, aleshores tothom pot tindre en compte la seva part, la seva opinió. Aleshores, jo crec que la situació del pacte crec que és favorable per tothom i crec que és una situació bona, en general. I aquest pacte, possible pacte que pot fer el PP amb Convergència, l'apoyes o no l'apoyes? Jo crec que aquest pacte tindria que venir després d'un quant temps, no de moment, i que el Partit Popular sigui molt conscient de lo que és Catalunya com a nació. O sigui que de moment jo crec que no. L'ambient, vols dir?
en quant a nivell de polítics, a nivell de... Doncs, no sé, que deu ser molt divertit per ells, m'imagino, no? Perquè ara és un joc d'estratègia i sempre és molt divertit veure com personatges com la gent del Partit Popular, que sempre han matxacat molt directament les nacionalitats, especialment Catalunya, i temes com la llengua, doncs que pot ser divertit veure com ara han de canviar el seu discurs, de fet ja ho estan fent, i començar a acceptar realitats tan evidents com la pluralitat nacional de l'estat espanyol. I aquest possible pacte del PP en Convergència, l'apoyes o no l'apoyes? Home, en principi que governi tot l'estat algú com el Partit Popular o l'Aznar no m'agrada gens, la veritat. Ara, m'imagino que ara Convergència doncs, sabrà jugar bé les seves cartes i si arriben a governar junts, doncs serà en unes condicions, m'imagino, molt favorables per Catalunya. I en principi penso que el Pujol no tindrà mai tan bé com ara com per governar, no? Al capdavall serà ell qui governarà. Les lleis que ell no vulgui no s'aprovaran. I, bueno, en tot cas s'haurà de veure en quines condicions, no?, quins pactes arriben. Pues molt bé. Ui, molt malament, però molt malament. No pienso que nada arreglo, pienso que se van a llenar los bolsillos como los demás y que poco van a hacer. I aquest possible pacte de PP amb Convergència i Unió, l'apoyes o no l'apoyes? No, para nada. Aparte, yo no estoy a favor del PP, entonces no. Gracias. Vale, ya está.